Doncs s'han trencat els rècords dels últims 10 anys pel que fa a una temperatura nocturna. Vallès Occidental, pocs minuts abans de les 7 de la tarda. Ahir a la tarda el centre d'Alcarràs estava buit. Els termòmetres marcaven al voltant dels 40 graus. Sí, la mínima més alta, la nit que ha costat més de dormir dels últims 10 anys, gairebé segur. Aquest estiu les altes temperatures han batut rècords a Catalunya. La variabilitat natural provoca estius més o menys càlids. Però el canvi climàtic fa que aquests episodis siguin cada vegada més freqüents i més intensos. I especialment a la regió mediterrània. Perquè estem en una zona de transició entre una zona més càlida i seca, com és el nord d'Àfrica, i una zona més temperada i plujosa, que és el nord d'Europa. I diguem-ne que aquesta zona de transició tendirà a desplaçar-se una miqueta cap al nord i, per tant, estarem més afectats per el clima que hi ha més al sud. Entre altres conseqüències, aquestes onades augmentaran la mortalitat. Un estudi del CREAL, el Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental, ha permès constatar que quan la temperatura augmenta molt, com va passar els estius del 2002 i el 2003, també ho fa el nombre de morts. Concretament, es calcula que a Catalunya hi ha unes 330 defuncions anuals que es poden atribuir a les altes temperatures. Les morts pels anomenats cops de calor són minoria i les defuncions es produeixen per causes diverses. Malalties cardiovasculars, respiratòries, nervioses, diabetis i d'altres. La raó és que el cos humà ha d'estar a una temperatura constant i té una sèrie de mecanismes per mantenir-la, que es forcen en temperatures molt altes o molt baixes. Quan les temperatures són molt altes, s'activen aquests mecanismes que posen un estrès addicional al sistema circulatori, al sistema respiratori, i la gent que ja està delicada de per si, sobretot gent gran, doncs això, aquest estrès addicional pot acabar que en un percentatge petit d'aquesta gent els acabi provocant, doncs, no sé, un atac de cor o altres malalties. Des del 2004, la Generalitat i els ajuntaments difonen consells: beure sovint encara que no es tingui set, refrescar-se, no fer exercici físic en els moments de més insolació. També s'ha fet un registre en persones que per edat o estat de salut són més sensibles a aquests augments. Sembla que això ha reduït la mortalitat. Les previsions del CREAL, basades en la tendència que marquen els models climàtics, són que l'any 2025 hi pot haver a Catalunya 700 morts atribuïbles a la calor extrema i el 2050 n'hi hauria més de 2.000. Són noves raons per lluitar contra el canvi climàtic.